Aquí estem a Baix Llobregat, a 10 minuts de Barcelona. Doncs ara mateix estem a plena temporada d'escarxofa i es nota que estan collides al moment i collides al punt. El Biomarket és el primer mercat majorista de productes ecològics d'Espanya. El que ha de fer és facilitar la distribució d'aquests productes perquè arribin al consumidor final. Aquí el que fem és vendre només el producte ecològic i acabat de collir, i exclusivament de temporada, i fent aquest nexe entre el productor i la ciutat. Soc clienta de mercat perquè és producte més fresc, que té molt més bon sabor i que ajudem també a l'economia d'aquí.